O sigui, Samsung, LG, Sony, Xiaomi, etc., tots aquests fan telèfons, però no tenen sistema operatiu. Clar, si han de crear un sistema operatiu amb tot el sistema d'aplicacions, clar, què vol dir? Que haurien de tenir un WhatsApp per Sony, un WhatsApp pel sistema operatiu de Samsung, un WhatsApp pel sistema operatiu de LG, un WhatsApp, clar, imagineu-vos això per milions d'aplicacions que hi ha, que haguessin de fer milions d'aplicacions per diferents sistemes operatius dels telèfons. Això és caríssim, però caríssim, i a més has d'invertir molt de temps. Google va ser molt ràpid en el moment que va dir «Ei, jo he fet un sistema operatiu que va bé amb tots els telèfons, a més tinc una aplicació i tota la gent que fa aplicacions han fet l'aplicació pel sistema de Google, per Android». Llavors, clar, Samsung va dir «Ostres, i jo ara ja fer un sistema operatiu i començar a negociar amb tots aquests fabricants d'aplicacions i tot això? Google, per quan em vens el sistema operatiu? Per tant, doncs vinga, va, el Samsung portarà aquest sistema operatiu. Contra més gran és aquest sistema operatiu, clar, si te'l posa Samsung, te'l posa LG, te'l posa Sony, les altres marques què fan? Agafar el mateix sistema operatiu. És una altra via de negoci. La quantitat d'ingressos que té Google a través d'això és increïble, paral·lelament a tot això. És el que va fer Microsoft amb els ordinadors. Els ordinadors va ser el mateix. Clar, tu veies el teu ordinador i venia Microsoft i et deia escolta, si fiques el sistema operatiu de Windows, dels 1.000 euros que val l'ordinador, jo te'n cobraré 50, tu el vens, però ja tens el sistema operatiu. Llavors, clar, que et diuen, el sistema operatiu va inclòs amb l'ordinador. No va inclòs, que l'estem pagant, el que passa que ja te'l compres el pack. Aquell mateix ordinador sense el sistema operatiu serà més barat.